Pujat rebutja el 56% de les sol·licituds de protecció a la dona per violència masclista en 2017. El 35% de les dones de tot el món han patit violència física o sexual en la seva vida per algú. Una de cada 10 dones de la Unió Europea declara haver patit ciberacost des de l'edat dels 15 mitjançant SMS o correus electrònics sexualment explícits o ofensius. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're growing old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanted Al voltant de 100 dones i més de 150.000 denúncies es van detectar el 2017 per violència de gènere. Les dones que han sigut maltractades tenen el doble de probabilitats de tenir avortaments, el doble de patir depressió i algunes regions 1,5 vegades més a contraure la malaltia del SIDA. La violència de gènere comença amb petits fets quasi invisibles. La gelosia n'és un d'ells. Tot comença amb un missatge controlat al mòbil o un comentari sobre la roba que portes posat. Si et veus en aquesta situació, truca al 016, no ho dubtis. I wanna stay